Bé, doncs res. Vam tenir un dia mogudet, el dia 1 d'octubre. Vam tenir un dia mogudet. Doncs recordeu o no? No es pot dir res, eh? No diguis res. Perquè ja m'hem ara i ja em tallo, eh? Sempre acostumo a dir que el tema borbònic fa una mica de caspa ja, eh? Una mica casposa el tema. Bueno, es van fotre d'hòsties el dia d'octubre, però jo vaig voler reflexar en una cançó una mica la dignitat que vam tenir, no? Perquè si una cosa vam tenir va ser dignitat, moltíssima dignitat, perquè som un poble molt digne, molt valent, molt pacífic i molt guai. Per tant, vaig voler fer una cançó que es diu Mans en l'aire, que parla una miqueta d'aquell dia. I si em voleu ajudar, vull dir, mans en l'aire, és fàcil, mans en l'aire. A Vilassar de Mar ho fan molt bé, suposo que aquí em sabreu seguir també. Suposo que al nivell intel·lectual, tot i que el conec, fins aquí arribem, eh? Mans en l'aire, mans en l'aire. Quan diuen piqueu de mans, eh? Però en aquest cas direm mans en l'aire. Tu saps fer-ho? Bueno, ja he dit que era politoxicòman i amb la seva condició... Clar, els baixistes no teniu criteri, ningú. Teniu quatre cordes de merda. Home, no, tu en tu cinc. Ah, jo em porto sis, eh? Això sí. Tots com en Trump, no? Mano jo, saps? O sigui, no em vacilis ni una mica, eh? Veig passant gent somrient, potser saben que no podran amb ells. Porten clavells. Som-hi, Joan. I amb cuirasses de paper, les trinxeres són bons arguments. Que llencen el vent. Les escoles prenen mal, les barreres s'han trencat, la iaia plora, li han fet mal. Mans en l'aire. Bueno. I dignitat. Som-hi! Recordem fets d'altres temps. Tot el poble crida que les pedres no guanyen els papers. Tinc un problema amb el micro. Wow. Amb banderes de colors, amb la força que té la raó. No tenim por. Amb principis infinits, tot el món escolta els nostres crits. Som un país. I els carrers no tenim res més. Disparem els nostres cants. Mans en l'aire i dignitat. Que se'n vagin els dolents. Reis d'un altre segle, la corona que se la paguin ells.
altres temps. Tot el poble crida que les pedres no guanyen els papers. Que les pedres no guanyen els papers. Que les pedres no guanyen els papers. Que fort! Guanyen els papers. Que les pedres no guanyen els papers. Que les pedres no guanyen els papers. Que les pedres no guanyen els papers. Joan Pujol.